El dia 12 de desembre de 2013, el president de la Generalitat, amb el suport de la majoria del Parlament català, posava data i pregunta al referèndum sobre l'autodeterminació. Esa consulta no se va a celebrar, es inconstitucional y no se va a celebrar. Es radicalmente contrario a la Constitución y a la ley. El presidente del gobierno y yo lo tenemos todo hablado. Sabemos perfectamente cuál es nuestra posición, que compartimos, por supuesto. Inconstitucional? Il·legal? Si amb la petició del Parlament no en tenen prou, el dret internacional, la Constitució espanyola i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya permeten i contemplen la possibilitat que cada un dels ciutadans catalans ho demani de manera individual, mitjançant el dret de petició. El dret de petició és una demanda que es fa davant de l'administració pública a través d'una instància per reclamar-ne la seva intervenció. En aquest cas, reclamem el dret a poder expressar-nos democràticament i que siguin els nostres representants polítics que declarin la independència de Catalunya. El dret de petició serà decisiu quan una gran majoria de ciutadans realitzin la mateixa demanda. Amb aquesta llau de peticions, el nostre argument serà irrefutable. Per fer-ho, cal omplir i signar presencialment un full de petició fet per a l'ocasió. L'Assemblea Nacional Catalana en tindrà la custòdia. Aquesta llau de peticions s'envia al Parlament perquè, en el cas que no ens deixin votar, els nostres representants polítics declarin la independència de Catalunya. I si ignoren la llau de peticions feta per la majoria dels catalans i no ens han deixat votar, aquesta petició es convertirà directament en vot favorable a la independència. Que una majoria de la població de Catalunya utilitzi el seu dret de petició és un argument irrefutable. Signa per aconseguir-ho. Signa un vot per a la independència. Exerceix el teu dret de petició. Informa't on pots omplir el teu full de petició a signa.assemblea.cat.